Bueno, jo començaria que ens va bé com a dones. Pues, primer, una bona educació des de la infància. És a dir, hi ha moltes dones que no saben que el que toca és buidar la bufeta pues, cada aproximadament entre 2 i 4 hores, cada 3 horetes, jo diria. Aleshores, hi ha gent que això no ho sap i, per exemple, creuen pues, que aguantar el pipí 6 hores és un signe de que tot està molt bé i això a la llarga pot donar problemes. Per tant, jo començaria ja des de la primera infància amb el tema de les recomanacions de què és el que ens va bé per tenir un sòl pèlvic saludable. Per exemple. El que no ens va bé és desconèixer-lo. Desconèixer-lo i no cuidar-lo, no? Cuidem tot el cos, cuidem la cara, cuidem moltes parts del cos i jo crec que el sòl pèlvic és el gran desconegut i és com que no existís i això és el pitjor que podem fer. Actualment també es valora molt la qualitat de vida. Fa 50 anys una dona de 60 anys era molt gran i ara avui en dia practiquen esport, volen tenir una vida diferent, poden participar activament i tenir incontinència d'orina és molt molest. Que surti la matriu, que són els prolapses, també, i limiten les activitats físiques, les activitats de socials, etc. Llavors estem en una valoració del que és qualitat de vida. L'educació de salut, de veritat, considera l'obesitat una malaltia que provoca col·lateralment molts problemes i aquestes accions a nivell de llevadores d'infermeria és ideal i pot arribar a tothom. Siguent molt conscient del teu cos, siguent molt conscient del teu sòl pèlvic, siguent molt conscient del que et convé i el que no et convé i posar molta consciència en com camino, en com m'ajupo, en cada quan vaig a orinar, com faig de ventre, coses del dia a dia i si a més després puc i tinc temps en un postpart, doncs sobretot fer exercicis de rehabilitació.